Hola, bona nit, Johnny. Ei, què tal, Homer? Com va acabar la festa ahir a la nit? No me'n recordo. Anàveu tots torrats. Sí, vaig marxar despullat. El meu uniforme de controlador aeri ha de ser aquí. Efectivament, nano. Rentat i planxat. Ei, escolteu, tinc 200 papers de baixa firmats per metges. Algú vol agafar la baixa? Sí, jo! I el que l'agafi avui no en tindrà pel pont. Merda. Miri, li vaig a fer la següent oferta. 6 dies de descans per cada 4 dies que vostè treballi. Un salari base d'entre 90 i 140.000 euros. I amb els extres pot arribar a cobrar 1 milió d'euros anuals. Cobrarà les hores extres a 1.500 euros i l'edat de jubilació és als 57. Iuhu! Ai, nanos, avui estic content. Us pago una ronda de birra. Agafeu-vos vosaltres els calés. Un regal no es pot rebutjar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 milions d'euros. Ets Félix Millet o treballes de controlador aeri? Escolta, Manolo, et faria res avui treballar a tu? Només substituïm un rato. Jo ja fa 2 dies que treballo. D'acord, ja ho faig jo, però és que estic cansat. Bueno, va, un minutet i vaig esmorzar. No, sí, no has de fer res. He posat el sistema automàtic. Bueno, fem veure que treballem. Homer Simpson. Escucha, Homer, necesito que me des trabajo de controlador aéreo en España. En Rusia condiciones ser pésimas. Sí, això va com va. ¿Cómo hacer los controladores aéreos españoles para tener tan buenas condiciones? Bé, hi ha una dita. Quien no llora no mama. Bueno, yo no entiendo esta frase, Homer. Escolta, tu ets fill meu, potser? No, pero hace falta ser hijo tuyo para trabajar. Sí. ¿Y por qué? Enchufes. Pero soy licenciado. Domino inglés perfecto. No ets fill meu. Esto es injusto, Homer. Sí, mira, com tantes coses, tu. Creía que España iba mejor. Pues ya veus que no. Adeu! Apa, a treballar un altre cop. Bueno, nois, què fareu pel pont de la Puríssima? Jo havia pensat anar amb els nanos a PortAventura. Jo no sé què fer, perquè la meva dona té una feina normal i no té mai vacances. Atenció, avisa tots els controladors aeris. Els que durant aquest any s'hagin agafat més de 350 dies de festa, ens sap molt de greu, però pel pont de la Puríssima haureu de treballar. Sabem que és dur, però ja coneixeu les pèssimes condicions laborals que tenim. I aquí estic, treballant com un currante més pel pont de la Puríssima. Això sí que és un treballador exemplar, Smithers. Si tots els controladors aeris fossin com ell, anirien millor.